hi ha algú que no m'escolta, doncs m'enfada una miqueta. Que sí? Per tant, quan canti un grup, seiem, escoltem, mirem, aplaudim, però sempre en silenci, sisplau. Anem a respectar, vale? Si nosaltres ens respectem, ells ens respectaran. Per tant, un fort aplaudiment a Teacher Paqui! Qui han de donar exemple? Sisplau. Bé, jo només avui la presentació, el senyor Jordi ja l'ha feta superbé, només dic i demano que ara que s'acosten les festes, aquestes festes de Nadal, que estarem a casa amb la família, amb els amics, amb les amigues, doncs que us ho passeu superbé, que disfruteu molt amb els papes i mames, i que els papes i mames que treballen i no puguin estar de moment amb vosaltres, que no us preocupeu, que mica en mica ells ja intentaran jugar una mica més. I mireu, ara començarem la cantada de Nadales per tots els nens i nenes i tenim uns súpers presentadors, que són la Laia Sánchez, de 6è, un fort aplaudiment. I el Màrius, també de 6è, un fort aplaudiment. A partir d'ara són ells els que presenten i expliquen les coses, d'acord? Doncs, a veure, recordem el que ha dit el senyor Jordi. Escoltem, respectem i quedem. Val? Doncs vinga, a veure que avui ens ho hem de passar superbé, Vinga, que dono ja el micro a la presentadora i al presentador.
Was
canviar el hueque hueque per un... Molt bé, Mireu, una cosa, sisplau. Aquesta cançó dels nens de 5è és molt, però molt maca, però també és molt i molt difícil. Per tant, necessitem no sentir a ningú, sisplau. I quan dic a ningú, dic que m'enfadaré molt si veig un nen o nena que està parlant. Perquè si nosaltres no respectem els nens de 5è, que faran una cançó molt bonica, Vinga, silenci, Xxxt. Viure una experiència increïble
ball perquè puguin ballar les nenes.